Bueno, però el que tinc que preguntar és com li diuen, clar, perquè se quede ahí, també. Fernando Barrachina. Fernando Barrachina Agusina. L'any de naixement me lo pot dir? Sí. No li fa vergonya? Sí, el 33. 33, vale, perfecte, perfecte. Igual que Miguel. Miguel, Rodrigo i jo érem de la mateixa quinta. Home. Ell fos el clavari de la festa de... Fèrem una festa, sí, però sí, tots els anys. Clar. Els que accedien al servici militar feien la festa. Clar. I la festa de la meva quinta, el clavari va ser Miguel... Rodrigo. Miguel Rodrigo. Miguel Rodrigo, sí, sí, sí. Clar, clar, clar. Vostès són família d'ací, de Carracuca, vamos, darrere, no? Jo, ma mare, bueno, mon pare era Barrachina i ma mare era Cabilda, dels Cabildos. Una família que tenia alguna connexió en França perquè l'apellido dels Cabildos era Boil. Ui, i Boil és un cognom francès. Sí, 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 sí. Diuen, no ho sé. Eren, se dedicaven, m'imagino, en este poble serien llauradors. Suposo que sí. Encara que això del Cabildo, ja sabem que Cabildo era una espècie d'entitat que agrupava una selecció del poble. Clar, clar. No sé quins fins tenien res, però Cabildo era algo que encara me pareix a mi que en València encara n'hi ha un cabildo de no sé què. És possible, eh? És possible. Sí, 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 sí. És un organisme. És clar, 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 era un organisme, sí. Que té que ser benèfic o alguna cosa així. Bueno, mos hem llegit el pregó que va fer vostè fa uns anys, el pregó que va fer a les festes de... fa uns quants anys. Sí. Me lo portem un poquet, ja, empapat algunes coses. Però ha sorprès que no vam sentir dir a ningú. Vostè contava entonces que hi havia un polvorí i que va rebentar. No vam sentir dir a ningú, això. Sí, home, sí. Jo ho vaig viure en directe. Ja ho contava, sí, sí. I me recordo com anava amb ma mare pel carrer, que em portava la maneta. Ostres. I anàvem al refugi. Mare meva. Tots els cristals així de les parets, de les finestres. Clar, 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 clar. Així, testos nostres, perquè... Que barbaritat, que barbaritat. I era l'explosió de la porcatera de Rabosa. Se deia. I diuen si va ser una acció de... Com se diu això? De la quinta columna, no? Sí, una... Sí, sí, un sabotatge. Un sabotatge. Clar, clar, clar. Mare meva. Bueno, així seria l'única acció de guerra, no hi hauria... Així no se va viure la guerra. Home, jo només recordo de la guerra el ruïdo de la pava, quan venia la pava, així s'amagaven tots i feia rum, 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 rum. I les Rabosa, sí. Per cert, que jo que creia que això que vaig ficar jo en el pregó tindria conseqüències i la gent s'interessaria i escarbaria. I no he sentit ni un comentari, ni uno. Mare meva. Vosaltres ho enllaçarem també. Està en internet, se pot llegir. Ho enllaçarem també. Està i estarà. El que entonces vaig dir jo és el que jo recordava d'aquell temps. Poden haver inexactituds, poden haver alguna cosa a rectificar, però en essència... L'explosió de la... Sí, sí. Això va ser molt sonat. I mai millor dit. Que feu... Tenim uns esclafits impressionants. I refugis? Així hi haurien, no hi haurien molts refugis? Els refugis eren... Bueno... Jo recordo que on anàvem ma mare i jo aquell dia era a casa de la tia Francisqueta, que estava ahí en el carrer, dos carrers més per allà d'ací, i era, baixaven una escaleta que havien excavat en terra, clar, clar. Sí. I allí est
estaven tots a salvo, sinó que hi ha algun molt propet. Clar, com això, com este foc venia de la superfície, pues, que estaven allà baix, podien estar tranquils, al tercer punt. Clar, perquè no, no tenien eixida. Allí el refugi... No, no tenien una segona eixida, no. Jo no recorde que hi havia ningú això de direcció obligatòria, ni prohibida, ni res. Allí estaven tots, se sentaven en terra, o estaven drets, però no hi havia ninguna organització. Ja, ja. La gent entrava i ja estava. Clar, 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 clar. Bueno, en fi, guerra. Vostè va anar a escola ja en postguerra, clar, no? A escola, vostè va anar ja en la postguerra. Clar, clar, clar. És que en el 33. Clar, clar, clar. Quasi la guerra, la convenció. Vaja, vaja. El 33. Ja veu, sí, sí. Sí, sí, sí. Es començava el 36. Clar, clar. Ja veu, tinc 3 anys. Era un homenet ja. Si només hi havia una escola. On està, on ara van a fer, bueno, crec que s'inaugurarà dins de poc, la sala d'exposicions. Sí, sí, exacte. Però cert que li van a ficar el meu nom a la sala d'exposicions. Home, que menys. Sí. Que menys. I en aquesta sala estava a l'escola de Don Andrés, que era un mestre que tenia els més majorets. Clar, clar, clar. On està ara la sala d'exposicions. Prèvia a d'això, hi havia una altra, que estava al costat, sí, que era als menys majors. Però cada les edats s'anaven separant, més que... No, jo crec que els coneixements que adquiríem estaven proporcionats a l'edat, perquè estava tot reglamentat perquè es detecta a l'edat d'anar en altre puesto i tal. I aquesta època la vaig viure jo. Clar. I vostè que ha tingut relació amb la cultura, com recorda aquella escola? Home, a mi me pegaren una sèrie de sopapos. Però respetable. Sabeu, voleu que vos conte una anècdota d'una palissa que em pegaren a mi? Clar. Resulta que jo tenia un amic que era el cabecilla de tot el carrer. I això era el jefe. Sí. I resulta que un dia mos digué: jo te poso una suma i no la saps fer. I era, en essència era això. Ell ficava uns números per sumar i n'hi havia uno que ni era un 1 ni era un 7. Si tu el sumaves com a 7, ell te diria que era un 1 i no l'havia fet. Jo el dia següent vaig a l'escola i li dic al meu company: jo li poso una suma d'on vences i no la sap fer. I va, i d'on vences mos crida: vostè ha dit això? Sí, senyor. Pam, pam! Dos castanyes. Com si vols dir, li perdia el respecte al mestre aquí. Que salvatge. I d'on vences, m'obri els ulls. A la força, sí, sí. Collons. Che, i per aquesta tonteria, aquest home m'he soltat dos, una pa que sí i l'altra pa que allà. Pam, pam. No podia pensar ell que això era una xiquilla. Ja veu. No sé el que pretendia en mestre Ixe. Ja veu. Sí, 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 sí. Sí, sí. Així tot, vostè era bon estudiant. Vostè va seguir estudiant. Sí, jo després anava a València a fer el batxillerat. Bueno, anava a València no sé a què. Però jo d'allí passé al Lluís Vives, a l'institut. Allí vaig fer el batxillerat jo. Bueno, vaig fer la segon part del batxillerat, perquè la primera no la feu allí. I, bueno, conservé d'aquella època
una quadrilla d'amics que se reunim tots els anys diverses vegades. Ostres! I tots els anys venen així, a les calderes, venen ells així i dinem així. Ah, que meravella! Ostres! I se reunim i contem talletes i tot això. Clar. Mare meva. Bueno, allò era un altre món, no? M'imagina que aquí... Clar. Entonces, quan jo vaig fer el batxillerat en València, de pollos eren 3 o 4. Clar, 5 estudiants, pocs. Que no anaven precisament al Lluís Vives, a l'institut. Un anava als Maristes, l'altre anava... Eren poquets. Sí. Si eren 7 o 8 que estudiaven el batxillerat, entonces, seria del tot. Anàvem el trenet ja. Clar. Al pont de fusta. Clar, el pont de fusta, sí. Bueno, vostè va treballar també a la Llotera. Treballaria en estiu, m'imagina. Sí, un estiu treballaria allí. De botones? Mon pare era treballador de Llotera. Clar. I és el que li va demanar al director que ell tenia un fill, que tal, que a veure si no, per no fer allò perdut. I, bueno, el que havia una experiència de nova. I me feren botones del despatx. A fer recaos, era això? Fer recaos i romansos. Clar. I recuerdo, guarde d'entonces. Bueno, vostè se posaria pront a treballar, m'imagina. No, perquè jo recorde l'any que ingressi jo, crec que fos en el 50, en el 52 o 53, ingressi en el Banc de València. Clar. Bueno, ja una 19 o 20 anys. Sí, 20 anys tenia. Sí. I s'ha dedicat a això tota la vida? Sí. Se pot dir. Clar. Professionalment, sí. Sí, clar. Encara que jo m'he dedicat a pintar. Home, ja, ara mira, mare, ja ho sé, ja. Ja sabem a què s'ha dedicat, ja. Pues... Com s'entrava en banc, entonces? Eh? Com entraven en un banc? Entonces... Què dic un dia, entonces? Ha ingressat en el banc. Això era com una batalla que s'havia guanyat ja en la vida. Ja. Jo ja tenia la vida solucionada. Sí. I després tenia que currar com un loco. Home, ja ho pensé. Pues sí. I bueno, pues... Allí fiu, tot, des de els 20 anys que entri... Sí. Has dels 60, has de l'any... Com ets jubilí, el 60? Sí, jo tenia 60 anys, quan vaig jubilar. Sí. Clar. Me jubilé 60 perquè me tocava. Clar. Portava 40 anys de servicis. Clar, sí. I tenia la cotització adequada per jubilar-me als 60 anys. Clar. I de manera de jubilació me la concediren. Bueno, que meravella, no? Pues jove dedicar-se a lo seu. Des dels 60 anys, si haguera aprofitat el temps correctament, m'haguera vingut bé. Però sempre un no recorda els temes que ha desperdiciat. Ja. Sí. Clar. Bueno, vostè s'ha dedicat, el coneixem perquè és artista, perquè és pintor. Però com va arribar això? No ho sé. Perquè... Això s'aplega sense donar-te compte, perquè vas poquet a poquet aficionant-te al dibuix i tot això. I després aplega un moment que deixes de treballar i es comences a connectar en un altre món. Els pintors que es comencen i tal, i la teva vida va paral·lela a les noves circumstàncies. I, bueno, després... Les experiències van directament al pas de com te va, de com te va
els ingressos familiars. Clar. Perquè tens que portar la família abans i tens que fer tot el que vulguis. I entonces ahí n'hi ha molts obstacles que vas superant poquet a poquet i després en la vida se va quedant lo de pintar com una segona professió, diguem. Clar, clar. I vas agarrant-te d'ahí i quan te dones compte, passa 3 anys a pressa. Ja. Sí, passem molt a pressa, sí. Bueno, més o menys aprofitats estan. Claro, jo crec. Vostè no ha sigut mai professional, no s'ha dedicat professionalment mai a la pintura? No. No mai. O haguera pogut fer, vamos. Bueno, jo què sé. Jo crec que sí que haguera pogut intentar-ho, però intentar la professionalitat en el tema artístic és una aventura un poc quimèrica. Sí. Això és molt exposat. Sí. Perquè te dones compte de gent que ho feia millor que tu i que no podia cantar victòria en absolut. I tu, que es començaves entonces, dius, oi, com tinc jo que vendre això, si això és més fluixet que el que fa fulano, i fulano no pot anar davant. I no tenim massa això. Ja. O sigui, que això, ahí t'agarres poquet a poquet. Clar, clar. Oi, pues els amics compren algun quadre, i això te va animant, i després te va desil·lusionant, perquè potser el que tu penses que era millor no t'ho aprecien, bé, coses d'aixes. Clar. Vostè tenia un context per a la pintura i per a la cultura en general? Doncs pues poqueta cosa, perquè entonces els pintors, claro, n'hi havia algun organisme en València, estava el Cercle de Belles Arts de València, que això mos unia als que volíem anar allí. Sí. Es tenien afició i teníem una relació prou vistosa. Però no era fàcil. Així com n'hi ha pobles que han tingut un propi cercle de belles arts, en Foios ho vam fer poquet a poquet entre els quants. I, bueno, entonces n'hi ha la possibilitat de tindre un nucli. Clar. Tens un nucli per relacionar-te amb els que pensaven com tu. Però no passava d'ahí el tema. Clar, vostè va ser fundador del Cercle d'Art. Bueno, va ser fundador. Va ser un dels fundadors. Un dels fundadors, clar. Sí. Que me recordo que agarré el micro de l'Ajuntament. I era una festa local. I estàvem en la plaça fent un concurs de paelles. I entonces em va ocorrir a mi això. Dic a l'alcalde, vol que agarre el micro jo i faci una convocatòria perquè la gent se reunim en la sala d'actes de l'Ajuntament? I me digué que sí. I entonces jo vaig agarrar el micro i digui, bueno, sóc fulano de tal, anem a veure si aconseguim una reunió per parlar d'aquest tema. Anem a veure si fiquem en marxa una associació per ficar els que tinguin afició d'això, que sàpiguen on està aquesta cosa. I se reunirem allà, aquest dia mateix, i tots acordarem que sí, que anava avant. I entonces, a partir d'ahí, el dia tal, tornem a reunir-se per fer això, a veure si fem la convocatòria d'una associació com cal. Entonces, es començava a respirar un poquet la democràcia. Ja. I, clar, pues la gent volgué que bé. Fer una cosa oficial. Que maravilla.
Fèrem una associació en arreglo a el que ens digueren que era preceptiu. Clar, clar. Fèrem els estatuts. Sí, sí, estatuts i demés. Tot això vingué ja de poquet a poquet. Que meravellós. Però això ja era el Cercle d'Art? Cercle d'Art de Foios. Que meravellós, meravellós. I eren molta gent? Doncs pues es començàrem, sí, una vintena. Mare meva, és molt, no?, per un poble com aquest. És que vingueren a la reunió eixa, sí. Pues una vintena. Sí. Després d'aixos 20, jo dic 20, poden ser 30 o poden ser 10. Pues alguns se van despenxar, claro, perquè claro, sí. Això de reunir-se cada 15 dies o cada setmana, pues no casava molt bé. I nada, al final permanisqué el que tenia que permanèixer, claro, que era l'associació. Sí, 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 la gent interessa. I tenia nom, i cognoms. Clar, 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 clar. I entonces això, com va ser oficial, i quedar tot ja registrat, i complien els requisits legals, sí, sí. Pues tingueren que fer una associació, que era així. I ja està, i començàvem a funcionar. Que meravella. I més o menys, pues, així hem aplegat des d'avui. Clar, clar, clar. I quines activitats? De moment, hem aplegat des d'avui, jo pense. Oh, clar que sí. Continuarà, home, mare meva. I a què se dedicaven? Quines activitats tenien? Nosaltres, ai, començàrem... Només es començàrem a pensar en fer concursos en Foios de pintura. Clar. I organitzàrem pintura per escolars. Tots els anys fem un concurs de dibuix i pintura per escolars. Fem un altre concurs nacional de pintura ràpida, que entonces estava en auge. Sí, sí, jo tindria anys molt bons, sí. I varen ser uns anys on la gent del poble participava molt en l'activitat d'ixa. Després fem l'exposició de les obres. Que, en fi, anàvem a la sombra del concurs, anàvem fent coses. Que bé, que bé. I així han entrat. Sobre la marxa anàvem improvisant el que ens convenia, el que no ens convenia. Clar. Bueno, és una meravella. No hi ha en tots els pobles, això, No està en tots els pobles. No està, no. Molt menys. Jo recorde que si volguem en una ocasió volguem associar-se en els semejantes de los convecinos. Sí, sí. Però no haver molt d'eco, perquè no, en els pobles no n'hi havia res d'això. Ja, no. Però així propet jo crec que molt poc, o res. Així... Inclús després apuntaren alguns pobles a fer concursos, encara que no hi havia associacions com la nostra. Clar, clar. Algun poble s'atrevia a fer concursos, en el Puig, en el poble de Fernals també, crec, però poca cosa. Vostè, m'imagino que dibuixaria bé ja xicotet, no? Bueno, això sí, no saps si ho fas bé o mal, però a tu t'agrada fer-ho i millorar. Clar. Intentes millorar el que saps que has fet bé o te pareix que has fet bé, clar. I sobre això vas insistint, clar. I vas arreglant. No va tindre mestres perquè va fer això autodidacta completament? No? Home, que tots depenim de tots. Tots depenien de tots, inclús els que han destacat més i han sigut, diguem que professionals, pues, també han tingut mestres, encara que siguin, se diguin autodidactes. Sí, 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 clar que sí. Clar. I inclús, si anem a les grans figures, també han tingut mestres. Tant, jo crec. I vostè tenia algun mestre, tenia alguna preferència? No ho sé. A mi, les meves preferències, entonces, eren els que triomfaven en les sales comercials. És que, per exemple, el Peri Sarragó, quin altre podia dir?
ara no recordo cap de nom. Oye, que n'hi havia alguns que es posaven i tu només a veure les exposicions d'ells, que creus que eren els teus mestres, després t'has donat compte que alguns de que tu creies que eren figures, després s'has cabalgat, s'has baixat el pedestal i ells ja no han sigut mestres per tu. Això va canviant molt. Com feia? Anava a pintar per ahir? O pintava de fotografia? O... Sí, no, el que tinc per ací tot és de concursos. Ahà, uau. Bueno, estes de figures no. Ahà. Però alguns són quadres de concursos. Això és xinxilla, per exemple. Clar, clar. I on hi ha xinxilla, doncs, aquest dia me fiqui aquest quadre. Després, no me'l premiaren, si em vingui per a casa, com la majoria. I després s'ha anat tocant-lo, a lo millor, claro. I en aquest cas... Una meravella de quadre, eh? Este no, eixe vaig fer d'una foto que fiu en el l'Ibam, que exposa l'escultor este... Miquel Navarro. Miquel Navarro. Claro, claro. Exposa eixes figuretes. Sí, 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 sí. Que, i vaig veure que n'hi havia uns xiquets allà jugant, feia una foto, i d'aquesta foto així té aquest quadre. Ostres! Este és Valdemoro, al costat de Madrid. Sí, sí, sí. Hi havia un concurs, i això sí que tingué premi, i se me donaran una menció d'honor. Ostres! Que meravella, no? Té una tècnica molt particular, no? Sí, bueno, jo vaig ensenyar en tengui de ratlletes, sí, sí. Fer ratlletes, i això no. Bueno, això també ha estat sí, ratlletes. Sí, sí, se veu el traç, sí. Així és, estan tots en ratlletes. Bueno, este no. Este no, sí. Bueno, després tingui una època en què feia triangles. Ahà, això ho coneixem. Tots els plans a base de triangles. Ostres! Tot el quadre estava muntat sobre una successió de triangles. O sigui, jo tinc fotos d'aquests quadres, eh? Ah, que bé. No, estaria bé posar-ne, pues, algunes, sí. Però ara ja fa temps que no estic en aquest... En canvi, en les ratlletes tornes. Recorrisc a les ratlletes moltes vegades. Que bé. Ja és molt curiós, sí, molt particular. Sí, vostè ha rodat bastant, també, eh? Sí. El que compta, vostè ha rodat un muntó, no? Entre els concursos. Sí, els concursos. Jo tinc en casa una tia de quadres per ahir, que... venen de concursos. Clar, clar. I després, quan els ha retocat, veien ratlletes o veien triangles, pues, han anat a concursos i si no s'han premiat han tornat a casa, que són quasi tots. Sí, imagina, sí. Quants concursos d'injustícia, també. Bueno, això, sempre, quan vas a un concurs, sempre, com els quadres els exposen, te dones compte que n'hi ha de millors que tu. Ja. Que potser no són els premiats, pot ser, però que n'hi ha millors que els teus, sempre en veus. I això te dona una humilitat més força que altra cosa. Però què és? Sí, bueno, és una cosa sana, també, clar. És higiènica. És higiènica. Bueno, vostè fes retratos també, el retrato ja són paraules majors, no? Ja que tindrà un domini del dibuix. Ha fet molts de retratos. Ja, sabem, sí. Ahí sí que puc ensenyar-vos que estic... Vostè la tècnica, que pintar a l'oli, sempre? O... Sí, jo sempre... Bueno, ha fet algunes aquarel·les també, però l'oli ha sigut una tècnica que m'ha acompanyat sempre, perquè... El que m'he donat compte que aplica a totes les possibilitats. Mm. Pots rectificar, pots modificar... Clar. I per a trobar un enquadre o una imatge, li costa molt? O té que pegar moltes patades? Ai, això,
Això és imprevisible, perquè igual vas a un concurs i estàs a la plaça i dius, sí, que bonic és això, això m'agradaria pintar-ho. Mm. Però a vegades no trobes el tema, no t'agrada res. Estàs a fosques. Sí. O sigui, que sempre no ho trobes. Bueno, he vist que té quadros en una paleta molt justeta, en molts pocs colors, no? Bueno, té de tot. És que en pintura no pots anar, diguem que, ficant els colors com te pareix. Ja. Té que causar una harmonia, té que donar-te una impressió d'entrar que sigui apta, clar, que valga. Com a una impressió que te dona. I clar, això, si te fiques un quadre que siga en colors càlids i tu fiques una nota de color gelat que no combina, que no, potser això detona molt. Yeah. Tens que anar cuidant, a veure, poquet a poquet vas aprenent. Vostè no ha tingut relació en l'Escola de Belles Arts, ni res d'això, no? Home, el Cercle de Belles Arts, sí. Sí, però en l'escola no, en la... En la Facultat de Belles Arts no he anat mai. Ja. I a Belles Arts jo anava allí els diumenges, fent la plaça de Ben Llibre d'aquest dia, davant del Cercle de Belles Arts, en un carrer, sí. Que era com una placeta. Clar. I allà anàvem a pintar d'uns models que ficaven vius, persones que es fes un retrat. I després, alguns te'l compraven, clar, i altres no te'l compraven. Però tu l'havies passat el matí dibuixant i fent el que t'agradava. Sí. I, bueno, doncs, això, de tractos que vaig fer jo, en aquella època tinc també. Bueno, molts concursos i molta activitat, eh? Moltíssima. Jo he participat en molts concursos. De tant, esta obra es diu Seca. En contraposició a la Ràpida, claro, que és la que se fa en un matí. Clar. La Seca és la que se fa després de l'estudi. Clar. Bueno, fent i suposo que organitzant també, clar. Sí. Eh? Pintant, però també organitzant concursos i coses. Sí, això és quan tens en follos, és quan me fiqui per al mig, fiqui el nas, clar. En altres pobles, no? Clar. Perquè no, si no és que me demanen alguna orientació per organitzar-lo ells, que no tenen experiència, clar. Que els ajudes un poc. Pues jo, clar, no intervenix. Ni la nombrat del jurat, ni res. Clar. Heu vist el catàleg que fèrem en motiu del... Dels 25 anys? Dels 25 anys. Sí, està allà també. És este roget, me pareix. Sí. Bueno, una meravella, eh? Caramba. Que lujo. Este el conegueu? Este és... Tomàs Paredes. Tomàs Paredes, no el conec, eh? Sí, me sona la cara, però no... És el president del Cercle de Madrid. Ah, ostres. Ah, pues. Heu vist un retrato de Azorín? Sí, molt pues, pintat, clar. I aquest retrato és el que me costa això. Ah! Perquè... Com este home se vingué a fer-nos la presentació, clar. Pues jo li vaig correspondre en això que m'ho demana ell. Jo tengo mucha ilusión puesta en Azorín, que tengo toda la obra suya, la tengo. Sí, el quadro és magnífic. I el retrat és molt bonic, eh? Pues sí. Un retrat que estava en blanc i negre en la pàgina web de Azorín. I estava en blanc i negre i jo li vaig fer això.
Que meravella. I ha eixit per ahir, el retrato, no? Sí, sí, clar, sí, sí. I una estima també, aquest retrato. Sí que volíem preguntar-li, si li pareix bé, com va quedar un poc la seva família a la Guerra Civil, com ho van viure, quina repercussió va tindre. Si vol, en fi, que és el tallet més. Un poquet fotut va passar. A un pare sí. El van perseguir, van portar-se la Xilet a passar-lo per la mà. Com no, quan apregaven el balat, com ne faltava uno, carregaren uno del balat que s'emportà, se quedà. Això és el que me contaren a mi els pares. I, bueno, un pare és que tenia un amic en el comitè local que li va soplar que anaven a per ell aquesta nit. I entonces ell pega a fugir de casa, s'amaga en un hort, de taranxes o de percocs, no sé què, aquesta nit, i el sendemà ja havia anat a una altra casa. Ja estava dormint en casa, però en un altre puesto. I no el trobaren, clar. Clar. Quan el trobaren, se queda viu un pare. Mare meva. Però aquesta nit anaren ma mare me contà que entraren en sa casa. Jo era... Bueno, tenia 3 anys, jo, 3 anys. I entraren en una pistola així de gran. I a veure per mon pare. I ma mare ja sabia que se n'havia escapat. Però els digué que no estava en casa. Que desastre. Bueno, un drama, jo, va ser tu. La mare, en 2 xiquets menuts, o 3, tenia 2. I un tio amb la pistola a la mà. Ja veu. Hosti. Que barbaritat. Bueno, però això són coses de la guerra molt desagradables. Que ha passat, que no torna. Bueno, confiem, sí. No torna. Sí, senyora. Sí. Vostè acabava el pregó precisament dient això, que estàvem molt bé perquè feia 70 anys, en aquell moment, ara fa 80 ja, que no hi ha cap guerra. Això és el que deia vostè. Això val molts diners. Ostres. Sí, sí. Això és molt bo, però no ho valorem. Ja. Bueno, habitualment no ho valorem. Jo crec que en el fons tots volem la pau i l'apreciem. Hòstic. Sí, sí, sí. Després, claro, de sexe no anem a preguntar-li, però sí que ens agradaria preguntar-li de les relacions entre els xics i les xiques. Molta... Era una relació... Pues... Jo crec que entonces teníem més mala llet que avui. Anem amb més mala intenció a tot. Ja. La mala intenció és el que ara diguem que és passar-ho bé. Sí. Però entonces era a veure com la foto jo està. O a veure qui ve a mi. Bueno. Res, n'hi havia problema entonces. Ja. Perquè hi havia una repressió molt, molt latent. I estava contínuament davant de nosaltres. Sí. Després, afortunadament, les coses ja anaren ficant-se en el seu lloc i ja està. El que contava vostè, que tampoc sabíem, és que, clar, les carreres se feien... En estiu era tot pols i en hivern era tot fang, en hivern quan plovia. I que hi havia piloneig per passar, també. Home, sí. Això ho sabíem, no ho sabíem. No ho sabíeu? No. Pues hi havia uns pilons a la part de... Bueno, immediatament a l'església hi havia uns pilons de bandera. Eren així alts que per passar-los hi havia que atinar-se bé perquè si te pegaves la tonya... I, bueno, pues, ahí n'hi havia molts pilons bons.
Jo ja t'he dit el que va passar quan mencioni el de la porcatera de Rabosa. Sí. Esta mosca. Doncs pues jo creia que això tindria una conseqüència major. Clar. Dic, algú que sentirà això dirà, ui, i així, i en Folles estava la porcatera de Rabosa i explotà. I com, va ser, com seria això? Que seria sabotatge, no seria? Doncs pues, el silenci ha caigut sobre damunt d'això. Que desastre. No li fem massa cas. Però bueno, jo el que tenia que dir ho he dit. Per supost. I ahí està, eh? Està escrit i està accessible, a més, perquè està en internet. Pues, hi havia alguns que se desgraciaren perquè manipularen explosius i explotaren. Hi havia coses de totes les classes. Sí. Després de guerra, clar. I com resulta que passa això i després s'ha fet un silenci sobre el tema? Ja. Pues, algú hi haurà en arxius, hi haurà alguna cosa, clar. Això té que haver deixat... Pues, hi hauria que veure algun periodista que ficara el nas ahir i anar escarbant amb el que hi ha. Sí, perquè l'Ajuntament, entonces, siga qui siga el que estiguera d'alcalde i això, tindria constància de coses. Ja veu. L'Ajuntament se manifestaria inclús en alguna sessió. Clar. Pues això... Molt probable. Haver eixit un poquet a la llum. Jo estaria més content si es queda algo d'això. Home, vosaltres podem mirar a veure si trobem algo. Podem mirar-ho. Perquè això no solament era en Folles, perquè això afecta a Meliana. Home, ja veu. Afecta sí. A les cases de Bàrcena. Clar. Afecta al Bonrepòs. No. Sí. Això, la porcata de Rebòs està a mi tant que a mi d'ací a... D'ací a... No, d'ací a Meliana, no. D'ací a més... Pinalesa, però... Al mar, si no, això. Ahà. I el Borbotó i tot està al centre. El que passa, entonces, què pintava l'Ajuntament quan explotava la porcatera de Rabosa? Ja veu. Sí. Què diria? Sí. Ja. Se callaren tots com a putes? Pues això... O van manifestar algo en favor o en contra? Clar. No ho sabem. Això ho buscarem nosaltres a veure. En premsa segurament no hi haurà res perquè hi havia molta censura. Te convidaré un cafè, si fas res. Bueno, li ho recordaré. Dos cafès, mare meva. Que xerros vull. És que la cosa val la pena, home. Sí, és molt interessant. Aquesta notícia a un periodista que se sent periodista viu, sí. Té que cordiar molt, no saber què passa. Clar, sí. Sí, investigar una miqueta i furgar allò, però... Però és que n'hi havia de tot, ahir n'hi havia de tot. Sí. Vostè recordarà també aquella inundació tan forta de l'any 46 o... Sí, i aquella inundació la vaig viure jo també. Ja m'ho pensa, clar. Perquè jo anava en Àuvia per així. Mare meva. Me recordo encara que estava jo en ma casa, jo vivia al carrer Major, sí. I l'àvia venia de Vinalesa per casí, entrava per la porta del carrer Major i se n'eixia per la porta allà. Mare meva, barranc la casa, sí, que fort. Un barranc era. Que barbaritat. Sí, me recordo d'un veí, que li diuen el xurro, que anava a veure a qui li ajudava, tot el rato. Mare meva. Si no era heroi, faltaria poc. Ja. Perquè aquella nit se passava molt mal. Sí. Voler passar un paller per carrer Major. Que barbaritat. Era terrible.